Actualment no comptem en ninguna sala que projecta en valencià, però sí que comptem en sales dos que projecten en versió original, que sempre sol ser en anglès. No perquè no dependís de nosaltres, sinó que la distribuïdora, la productora i demés es fiquen d'acord. Normalment sempre són en anglès, subtitulades en castellà, o versió original com a japonès, com tenim alguna d'ànime, però en valencià normalment 99% no sonem tindre res. No pel públic, sinó per lo que la distribuïdora decidís, perquè no està a la nostra mà. Mira, jo estic al cine fa un any i mig i en un any i mig no m'he ficat una pel·lícula en valencià. Pues jo crec perquè fan algo més general, no pensen en el públic de la ciutat o el que més podria vindre, perquè a Castelló és veritat que jo crec que tot el món o quasi tot el món parla valencià o per almenys ho entén. O sigui que si al millor ficaren sí que vindria gent, sobretot dels pobles que a vegades que venen te parlen en valencià i tu saps que bueno, però valencià també te la van a ficar, te la van a veure, saps? En principi no. No, almenys en Castelló, no sé si a lo millor a Catalunya podríem fer alguna en català, però almenys a Castelló no, i tampoc no està en la nostra mà dir aquesta pel·lícula també està en versió valencià, perquè no la fiquem, perquè ens van a dir que no, perquè això ja està pactat de dalt i nosaltres el que ens arriba és el que projectem. Si a lo millor una sala ja en castellà i que és a lo millor una pel·lícula gran està en una sala menuda i quasi no la plena, si fora una pel·lícula més xicoteta i en valencià jo crec que menys. Tampoc crec que volen arriesgar-se. La pel·lícula es fa, després és la distribuïdora i la productora qui negocia quantes còpies volen treure de cada pel·lícula, aleshores si volen treure 100, 200, 300, després decideixen a quin cine la van a projectar. Per exemple, tenim pel·lícules així que no estan a València i pel·lícules a València que no estan així. Això depèn de les còpies que facin i com les vulguin distribuir. Una vegada fan les còpies, decideixen si és en versió original, en doblat, en l'idioma que siga, i les reparteixen. Una vegada les reparteixen, doncs nosaltres no decidim res, simplement el que ens arriba ho projectem. No podem decidir ni l'hora ni la sala, està tot fet, està tot pactat, perquè no és el mateix fer una pel·lícula en una sala gran que en una xicoteta, perquè no va venir la mateixa gent en una gran que en una xicoteta. Les famílies i els xiquets venen a veure animació i espanyoles de risa de xiquets. Els joves venen a veure normalment pues, pel·lícules d'acció, de por, sobretot de por, i de tipus Marvel, Avatar, aquestes grans produccions. I els majors de la tercera edat sempre venen a veure pues, els documentals històrics o bíblics i també venen a veure pel·lícules espanyoles i que tenen història, sobretot que tenen història. A estos majors els encanta. L'actor espanyol que ha fet alguna pel·lícula, algun actor específic, venen a veure la pel·lícula, dime la pel·lícula de l'actor que es fa... I venen per l'actor o per el director, no, millor ni per la pel·lícula, saps? Sí, en general sol ser cine comercial a grandes rasgos, diguem Marvel, diguem Universal, tot això són els que més rebem. És veritat que alguna vegada sí que tenim documentals, sobretot de religiosos, ahí sí que tenim de vegades i ve moltíssima gent, o sigui que si tinguérem més gent vindria. Però luego de cine de província que jo dic no mai. Sol ser a gran escala. No. Almenys nosaltres des del cine no. No sé si a nivell d'oficina, productora o programació sí que si negocie Cinesa que te fas 3 passes d'Avatar en comptes de 2, igual ells sí, però nosaltres no. I tampoc tenim datos ni idea si a 3 sí cobren. Pues normalment sempre en castellà, perquè tu no saps qui te va a escoltar. És veritat que en el cine si algú parla valencià, vens a parlar en valencià i jo te contestaré en valencià. En general solen fer-lo perquè tota la plantilla parla en valencià i ho entenem. Alguns casos que no, perquè pues, no són d'ací, però els que són d'ací sempre parlem valencià, en castellà de primeres. Si algú mos ve i parla valencià sense cap problema, que el client estigui còmode i si vol parlar en valencià, pues parlem valencià, que no hi ha ningú problema que estem a Castelló. Sempre castellà. Sempre castellà, encara que sí que dos companys entre ells parlen valencià, però en la resta parlen castellà, o sigui que
Això com quan te presentes algú parla valencià i no li pots parlar castellà, pues lo mateix, però tots parlem entre nosaltres castellà. Sí, encara que alguna espanyola ha sorprès. Les espanyoles venen més gent més major, més jubilats, més de més edat, però els joves en general pues, venen a veure grans produccions, no venen a veure una pel·lícula espanyola, a no ser que sigui de Santiago Segura, que ahí ja només n'hi ha jovens, però en general són internacionals i les espanyoles que venen, és veritat que ve, però si és de xiquets sí que venen famílies, però els joves, que és la gran majoria que ve al nostre cine, no tiren cap a aquest tipus de pel·lícules. Si ja a nivell de productora, que no és una productora gran, entenc, perquè és un cine de província o de xicotet, pues, entenc que potser tampoc n'hi ha pressupost, però sí que per exemple tenim el cine obert per el matí per a events privats, se pot fer potser uns tests, fer aquesta pel·lícula 2 diumenges al mes o uns 2 cortos que fan molta gent, pues per almenys tindre visibilitat. Això sí que es podria fer, es pot alquilar una sala, tu pots alquilar la sala que tu vulguis, tu pagues i luego tu cobres el preu que tu vulguis. Això sí que podria fer-se i si d'una vegada funciona també et dones oportunitat a aquesta gent que puga veure's i d'ahir puguen anar cap a dalt. Bueno, igual sí, però igual tampoc ho han pensat. Vull dir, si vosaltres fem un corto i diem, anem a alquilar la sala 2 diumenges al mes i cobrem nosaltres les entrades, això és cosa nostra, però almenys dones visibilitat i si tu te fas el teu propi màrqueting és com a començar poquet a poquet. I luego quan eres ja portes temps, mira, jo vaig començar alquilant una sala i poc a poquet i ara estic, no sé, en Universal, no sé què dir-te, saps? En Hollywood. Però bueno, és una proposta que igual la gent no ho sap o no ho contempla o no pensen que és un camí. No ho sé, però és l'únic que podem ajudar nosaltres per a lo local. N'hi ha pel·lícules que luego tenen premis inclús d'Oscars que ha vingut gent però pensàvem que vindria molta més perquè la pel·lícula consideren que és bona, per exemple, Toda la vez en todas partes, Elvis, és veritat que ha vingut gent però una vegada està nominada l'han tornat a ficar i ha sigut un boom. Els Goya el mateix, 4 o 5 pel·lícules eren, no venia molta gent en plan dir, esta pel·lícula 2 persones i de sobte 20-30 persones soles perquè té nominació o perquè té un premi, és a dir, que també la gent com a que no arrisca molt a dir, a veure esta pel·lícula, pues ahí sí bona, o no, si no té un premi no vaig a veure-la. I això també és més difícil també per a la gent que està començant. Per perea, a lo millor, o perquè venen i diu, ui, què fan? I si no veuen el tràiler bo, també estem molt condicionats per la societat i per els tràilers que fan o per el boca a boca. Si jo te dic que aquesta pel·lícula no val, tu ja no vas a veure-la. I a lo millor és la meva opinió, a tu t'encanta. O sigui que també la gent és molt còmoda. Des de no llegir un cartell de prohibido pasar hasta dir la que tu me digues. Les meves companyeres del bar te poden dir que a vegades elegim nosaltres per el client perquè ni siquiera sap el que va a veure. Sí, claro. Jo, de fet, antes de treballar en el cine, venia tots els mesos segur i de menuda tots els divendres després del col·le, berenar i al cine. Sempre. I quan vaig ficar el currículum al cine vaig dir, bueno, si me criden, pues me criden. De fet, jo tenia un altre treball i me van cridar i dic, no me ho puc creure, saps? I me vaig fer l'entrevista, la van agarrar i jo pues de veritat, saps? I és veritat que treballar en el cine m'agrada molt, però el que no m'agrada és que no puc vindre al cine tant com venia antes. I que te fas uns spoilers a vegades que després dic, bueno, ja no vaig a veure la pel·lícula perquè ja sé el que passa. Però en general, sí, està molt guai treballar al cine si t'agrada el cine. Pues no, la veritat que no. Música sí que he escoltat, però pel·lícules com a tal, no, de fet no sé tampoc ninguna. O sigui que... A mi també per perea de tampoc dir, a veure quina n'hi ha, pues mira, m'incluïs també, saps? Anem a lo fàcil a vegades, o el que més publicitat ha fet.